Ens interessa saber què és el que passa amb el consum cultural, què succeeix, què hem de fer, no?, per actuar, per intervenir, perquè hi hagi una participació més real, més general, més àmplia, més profunda en la vida cultural. Per què no li preguntem a la gent en què pensa quan sent la paraula cultura? Nosaltres donem per suposat que tot el món té una visió uniforme, homogènia de la cultura. Doncs allò que denominem incultura és una altra forma de cultura, perquè no hi ha ni una sola persona en el món que no participe d'alguna manera en la cultura existent i que no cree cultura. Evidentment, això ens planteja d'entrada una pregunta, i és si estem investigant bé la cultura. Qui fa teatre, qui fa música, qui té un museu, té que plantejar la mateixa pregunta. Quina capacitat d'atraure l'atenció de les persones tindrem, que és una atenció limitada, no és infinita, i que té una oferta sí il·limitada, perquè l'atenció podríem dir que és el bé més escàs en la societat digital. Pujar tots els escalons del sistema educatiu és la base per accedir a la cultura. En l'escola que jo vaig estudiar, l'escola m'oferia les possibilitats que la societat en la qual jo vivia i la meva família no tenia. L'escola era el millor lloc del món. Era un espai de promesa. Ara és un espai de promesa?